Els Pirineus des de l'aire. El pic d'Onyamendi ens marca l'entrada als Pirineus navarresos. Un conjunt magnífic de valls, més altes i agrestes en la zona que limita amb Aragó, i que a mesura que s'acosten al mar, ofereixen un aspecte molt més suau. En aquestes valls és on avui aixequem el vol. La Foz de Lumbier és el congost més espectacular de Navarra. Excavat amb la paciència de milions d'anys per l'Irati, el tercer riu navarrès amb més cabal, va ser declarat reserva natural l'any 1987 per tal de preservar-ne la flora i la gran colònia d'aus rapinyaires que nien a les parets de pedra calcària. La part central de la Foz de Lumbier fa més d'un quilòmetre i mig i les parets arriben a assolir uns 150 metres d'alçària. Per aquest terreny hi circulava el tren que unia Pamplona, la capital navarresa, i la població de Sangüesa. Va ser el primer tren elèctric de tot l'estat espanyol. Es va posar en marxa l'any 1911 i va circular fins al 1955. La vegetació espessa conviu amb l'aspre bellesa de la roca. Aquest espai natural de la Serra de l'Eire és un regal per a la vista i també per a l'oïda, perquè s'hi pot sentir la fresca de les aus que sobrevolen el congost una vegada i una altra, com si el vigilessin zelosament. El voltor lleonat és el rei indiscutible. Prop d'una cinquantena de parelles han fet d'aquest indret el seu lloc de residència. Molt a prop, la Foz de Benassa és més desconeguda i estreta, però també és molt impressionant. Arribem a Burgui, a l'entrada de la vall del Roncal. És un poble de gran tradició reiera. Per molts rius dels Pirineus, els reiers transportaven fusta aigües avall fins a les ciutats. Cap als anys 60 del segle passat, però, aquest ofici pirinenc es va perdre definitivament. Enfilem aquesta vall nord-oriental de Navarra fins a descobrir la població que hi dona nom. Roncal. L'església d'estil gòtic tardà dedicada a Sant Esteve domina el poble, on va néixer i enterrat el tenor Julián Gayarre, una figura mundial de la lírica del segle XIX que va morir l'any 1890.